El conill de la lluna. El conill de la lluna és una història mexicana, molt antiga, sobre la creació dels dos astres més importants del cel, el sol i la lluna. En voleu conèixer l'origen? Explica la llegenda que quan la terra era a la foscor, era sempre de nit. Les deïtats, els déus guerrers que vivien al cel, es van reunir per crear el sol, per donar llum i calor als homes i les dones que vivien a la terra. Eren 9 déus i entre els més poderosos hi havia La serp emplomallada, el vell déu del foc, el déu de la pluja, Tlaloc, Aquests déus es van citar a Teotihuacan, una ciutat que hi havia al cel. A sota d'aquesta ciutat, com un reflex, hi havia la ciutat mexicana del mateix nom. Actualment hi ha les piràmides del Sol i de la Lluna. Es diu que, en aquesta ciutat celeste de Teotihuacan, els vilatans van encendre una enorme foguera. Aquell poderós que volgués convertir-se en sol havia de saltar aquesta foguera per ressorgir com el sol. Per tant, els déus van fer una proposta als humans per veure qui podria ser el sol. I s'hi van presentar 2 candidats. El primer, que era gran, fort, vell i ric, es deia Tecuquitzecal. Anava vestit amb roba de luxe i guarnit amb pedres precioses i oferia als seus companys or i joies com a mostra del seu orgull. D'altra banda, el segon, que era petit, feble, lleig i pobre, es deia Nanahuatzin. La seva pell estava coberta de nafres i anava vestit amb roba estripada. Com que el segon era un ésser molt pobre, només podia oferir el seu cor i els seus bons i humils sentiments. Quan va arribar l'hora de saltar l'enorme foguera, el gran i ric no s'hi va atrevir. Va tenir por i va sortir corrents. Però el segon, que era molt valent, va fer un salt enorme sobre la foguera i va sortir convertit en sol. El primer candidat, en veure'l convertit en sol, va sentir vergonya. I sense pensar-ho gaire, va prendre impuls i va saltar la foguera, i al cel va aparèixer un segon sol. Els altres déus no van estar d'acord que hi haguessin 2 sols al firmament, així que van decidir apagar el segon. Per poder-ho fer, van agafar un conill per les potes i amb molta força el van llançar contra el segon sol, que va anar disminuint la seva lluentor fins que es va apagar totalment i es va convertir en lluna. Si us hi fixeu bé, durant els dies de lluna plena, Podeu veure la figura d'un conill que és el que va acabar amb el segon sol, i va donar vida a la lluna.